I avui mateix, divendres a les 9 del vespre, el Teatre Bravium de Reus acollirà l'estrena de La Volta al Món en 80 dies, un monòleg que repassa la trajectòria de 80 dones intrèpides, innovadores i irrepetibles, però que en molts casos han passat desapercebudes o han estat silenciades al llarg de la història. La reusenca Georgina Llauradó donarà veu a totes elles a través d'un text coescrit amb el director Joan Codina i amb l'adaptació de temes musicals de diferents èpoques i estils. Una obra en què s'explicaran històries tan extraordinàries com la de Catherine Wright, una pionera de l'aviació que durant molts anys ha estat a l'ombra. Per mi, una història com és molt potent és la història de la germana dels germans Wright, Catherine Wright, que ella també va inventar l'aviació i gairebé és una absoluta desconeguda i doncs una figura a reivindicar.